Es tracta d'una cursa per recaptar fons per a la investigació de les malalties menys comunes i que s'ha convertit en una tradició a la nostra ciutat. En els seus inicis es feia la salut, però des de fa unes edicions que es fa al passeig marítim a tocar del port. Aquest diumenge s'ha celebrat l'11a edició i la pluja intermitent no ha impedit que centenars de corredors i corredores afrontessin o bé els 5 quilòmetres o bé els 10 quilòmetres que transcorrien pel litoral badaloní. Un dels organitzadors, Javier Cabrera, considera que poder fer aquesta cursa cada any és cabdal per continuar investigant les malalties minoritàries i, si més no, donar millors condicions de vida a les que encara no tenen cap tipus de cura. Una realitat que, segons Cabrera, els governs haurien de tenir més en compte de cara a destinar més recursos per a la investigació d'aquest tipus de malalties. De derivar un poquito más del presupuesto del PIB para la investigación, porque es lo que hace falta y gracias a ellos pues todas estas enfermedades, pues la calidad de vida pues les mejora un poco. Ya sabemos que muchas de estas enfermedades no tienen prácticamente cura de momento, pero al menos el tiempo que están aquí, pues que puedan tener una vida un poquito digna. En l'edició de l'any passat es van recaptar 7.000 euros amb la cursa i 3.000 euros més amb la gala que es fa posteriorment. En total, 10.000 euros en donacions que enguany esperen superar o almenys igualar. Els guanyadors d'aquesta 11a edició van ser Raül Raus i Soledat Avellaneda en la distància de 5 quilòmetres i Elías Pérez i Elisabet Martín en la de 10 quilòmetres. Està fino, Eduard, eh? Madre mía, està fino, eh? Hay que darle...